socials, que són propietat d'empreses que el seu únic interès és guanyar diners i això s'aconseguís en base al tràfic i a les visites, estan creades en gran mesura per a generar debats encarnissats, discussions, toxicitat, i moltes vegades els algoritmes mateixa contribueixen precisament a això. Això se n'aprofita molt l'extrema dreta, perquè sap que els seus missatges generen molta polèmica, sap que moltes vegades inclús la part contrària entra a rebatre o inclús amplifica estos missatges d'odi. Qui és Google, quina és la seva lògica, quins són els seus objectius, quina és la seva ideologia política i donar-se compte dels riscos que implica. Jo crec que, parafrasejant a Joan Fuster, de que tota política que no fem nosaltres la faran contra nosaltres, els mitjans de comunicació que no fem nosaltres, tota informació que no fem nosaltres la faran contra nosaltres.